És molt divertit quan comença random, no sé el que passarà, no sé quines històries t'explicaré, no sé quins jocs escolliràs a l'atzar, tot és un misteri. Tu seràs clau. No sé res. No sé res, ja que és un espectacle improvisat. Improvisat. Em dic Daniel i sent el vostre mag random d'avui. Sobretot elegant. A més, en aquest cas, el mag és molt simpàtic. Que no sempre passa, eh? En conec alguns que... Anècdota personal de veritat. Puc barrejat. Groc, està predestinat al groc. Ta, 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 ta. Ara tot depèn de tu. Random. Thank you.